Hi havia una vegada una princesa molt bonica que va néixer en un regne feliç. Els seus pares van organitzar una gran festa per celebrar-ho i van convidar totes les fades del regne. Però es van oblidar d'una fada malvada que, enfadada, va aparèixer a la festa i va llançar una maledicció. Quan la princesa faci 16 anys, es punxarà amb el fus d'una filosa i morirà. Una fada bona va suavitzar la maledicció dient: no morirà, només caurà en un profund son que durarà fins que un petó d'amor veritable la desperti. Els reis van prohibir totes les filoses al regne, però el dia del seu 16è aniversari, la princesa va trobar una filosa amagada i es va punxar. De seguida va caure en un son profund, i amb ella tot el castell. Van passar molts anys fins que un príncep valent va arribar al castell, envoltat per un bosc espinós. Amb esforç va entrar al castell i va trobar la princesa dormint. Fascinat per la seva bellesa, li va fer un petó. De sobte la princesa es va despertar, així com tot el castell. La maledicció s'havia trencat, i la princesa i el príncep es van casar, vivint feliços per sempre.